Bueno, pues anem a iniciar lo que són les xorrades. Ara m'ha tret la xuleta perquè la veritat és que el ponent té molta trajectòria dins del sector i sí que m'agradaria una miqueta pues, contar-vos, no?, un poc la seva trajectòria i després pues, ella entrarà en matèria. També vull que agrair al nostre responsable a nivell local, a Simbechí, que jo crec que fa un treball excepcional, que és Juan Carlos, és la persona referent i el nostre líder a Simbechí, per tant, jo crec que està fent molt bon treball i sempre n'ha que recalcar-ho, que és important no tindre gent en cada localitat que tinga ganes de treballar per el futur de la citricultura, per el futur del sector. Ja sabeu que la Unió som una organització que a part de ser molt reivindicativa, conforme heu pogut comprovar els últims mesos, les mobilitzacions que portem fent, tenim una vocació també molt clara d'orientar-nos als professionals agraris i a la gent del sector per a intentar transmetre sobretot molta informació i coneixements a tots, perquè al final tindre informació i coneixement és tindre poder i això és el que nosaltres volem, que aquella gent que està en el sector al final isca del camp o iscam del camp, perquè jo sóc citricultor igual que molts dels que esteu així, encara que n'hi haurà altres que tenen la vertient també més tècnica, però és molt important al final que la gent que cultivem també tinguem aquest moment de desemponjament, de no anar al camp i vindre a escoltar xerrades que jo crec que són molt, molt potents i molt importants. Passem a una miqueta a la presentació del nostre ponent, que serà José María. Ell és un destacat professional en el camp de la enginyeria agronòmica i de la gestió del medi ambient, amb una sòlida formació com a doctor enginyer agrònom per l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agronòmica i Medi Natural de la Universitat Politècnica de València. Té un màster en Planificació i Gestió del Medi Ambient, Recursos Naturals per la Universitat Politècnica de Madrid i ell és el doctor Soler dedicat la seva carrera pues, a la investigació i a l'ensenyament, com avui mos podrem comprovar clarament. Des de l'any 1985 ha desenvolupat activitats investigadores en la Bayer i des de l'any 2011 és professor de cursos de Food Chain en la Universitat Politècnica de València, especialitzant-se en la identificació d'enemics naturals de plagues i a més és professor del màster també a la Universitat Politècnica de València i ha estat entomòleg durant 2 anys en el Jardí Botànic de València on ha identificat els parasitoides de plagues d'espècies botàniques. També el doctor Soler ha dirigit més de 15 treballs de final de grau, tesis de final de màster per diverses universitats i ha publicat nombrosos informes sobre heminòpters parasitoides de plagues per Europa i per la península. Per tant, tenim un ponent de primer nivell i així que, Pepe, quan vulguis, serà un plaer poder escoltar-te i contar avui així en esta jornada organitzada per la Unió i en la col·laboració de Bayer. Moltíssimes gràcies, Carles. Moltíssimes gràcies a l'Ajuntament de Betxí. Moltíssimes gràcies a la part tècnica responsable de la Unió perquè ha sigut capaç de fer aquest muntatge. Jo vull traslladar des de tot el col·lectiu de Bayer, la direcció, especialment els meus companys d'ací de la regió que treballem colze a colze i de mi mateix, volem agrair-vos aquesta magnífica oportunitat per convidar-nos a contar unes propostes i uns resultats d'una nova citricultura. Una nova citricultura que desitja ser i és molt més sostenible, fiable i eficient. Este és l'objectiu, presentar, canviar el xip, canviar el que estem fent fins ara, perquè des de Bayer volem presentar una alternativa a aquesta agricultura, a aquesta citricultura que és, pensem, i ara veureu els resultats i les propostes del futur, tan immediat com l'any que ve, enguany i l'any que ve, de la proposta que fa Bayer sobre una agricultura que al fi i al cap és més sostenible, però a més molt més eficient de lo que estem fent fins ara. Aquest és l'objectiu. I anem a...
Anem a presentar aquesta agricultura des del prisma de la gestió de plagues, dels fitòfags. Mitjançant, jo soc un maleducat perquè no he preguntat si me tinc que referir o la tinc que contar en castellà o en valencià. Seguim en valencià? Moltes gràcies. I perdoneu. Mitjançant tècniques de mètodes biotècnics, bioracionals, com és l'ús de feromones sexuals femenines per a la gestió, per al control de plagues, també mètodes estàndards i veure les diferències, i comptem també en mesures, mètodes purament biològics. Molt bé, anem a fer-lo en tranquil·litat, plaga per plaga, per a que quede tot molt clar. Vaig evitar tecnicismes, vaig evitar... Crec que ara se sentirà millor, però és que sí que rebota el so. Però bé, vaig d'una manera que sigui comprensible. Per tant, anirem de plaga en plaga i la primera és el control del cotonet de Sud-àfrica. Quina és la perspectiva de tots els assajos que duem d'aquests anys treballant en la plaga per a millorar la gestió? Per a entendre-ho totes les tasques que han desenvolupat, presenta aquest assaig on és una finca que està aquí al nostre territori, en Montcà, i la partim en diversos trossos. El que és una hectàrea vinític, ja ho coneixeu tots, que són l'ús de feromones sexuals femenines, que controla tres plagues, porros de Califòrnia i els dos cotonets, cotonet del cítric i cotonet de Sud-àfrica. I quan fa falta, posem així movento, li ajudem a Vinity, en el moment que li faci falta, li ajudem en una aplicació foliar de movento, per fer un anàlisi estadístic adequat i que els resultats siguin sumament fiables, fem repeticions per després utilitzar l'estadística i que els resultats siguin fiables. A més, comparem aquesta estratègia en el que habitualment fins ara està fent-se majoritàriament, que són aplicacions de productes estàndard. En aquest cas han triat dues aplicacions d'acetamiprid. Al costat posem testics, perquè sense testic és impossible treure eficàcies. I a més, subdividim les parcel·les de Vinity i Movento, substituïm Movento per un altre insecticida nou, flupiradifurona, el nom comercial és Ivanto, que és l'alternativa que presenta Bayer a la substitució de Movento, que sabem que deixa el registre en guany. Per tant, Bayer ja apunta, tranquil·litza la gent, en que hi haurà una alternativa igual o tal vegada millor que Movento. Se diu Sivanto. Però anem a assajar-lo i anem a veure quines perspectives es dona a aquesta nova citricultura. No només l'eficàcia, sinó també el comportament que té cap al control biològic a través de si respeta o no respeta els enemics naturals de les plagues, que això avui és absolutament fonamental per a tindre una citricultura eficient i moderna. Molt bé, aquest és el plantejament. Un anàlisi estadístic en tres repeticions, en blocs triage totalment a l'azar i en quatre tractaments. I la manera d'actuar és la següent. En el cas de Vinity més Movento, el que heu vist, i hectàrea, col·loquem Vinity al mes de març, el 15 de març, ja el tenim col·locat, també en guany, i quan fa falta, que sí que fa falta, apliquem l'insecticida Movento foliarment. L'alternativa que hem posat de Sivanto, que serà el futur de Bayer, pràcticament és el mateix. El Vinity al mes de març, a meitat de març, i el complementem en Sivanto quan faci falta. L'estàndard, dues aplicacions d'acetamiprid, exactament en un procediment que ara explicarem que resulta clau. I per últim el testic, que el testic és deixar-lo tot l'any sense cap tipus de tractament. Molt bé. La clau dels cotonets és controlar, i ho veurem, no només el cotonet de Sud-àfrica, sinó també el cotonet dels cítrics. La clau per a una bona gestió és actuar en primera generació. Lamentablement, per exemple, el cotonet dels cítrics, el cotonet de tota la vida, s'actua en segona generació.
exactament quan està invadit més del 60% dels fruits. Ahir és molt complicat la gestió d'aquesta plaga. En primera generació és difícil acertar el moment, però vaig a donar els arguments per acertar aquest moment i tindre un any el més tranquil possible en qüestions de cotonet. I més plagues que veurem, pràcticament totes. Molt bé. Bayer ha posat un mètode que és un mètode predictiu que prediu els danys que ens poden fer algunes plagues. Entre elles, la més important, la més severa, el cotonet de Sud-àfrica. El mètode, no li hem posat nom, no està patentat, volem patentar-lo, de Bayer, i és el mètode este predictiu. Jo els explicaré que és molt senzill. Este gràfic correlaciona tres variables. Una variable és el percentatge, que és el blau, d'arbres que presenten ovisac, és a dir, l'aposta, els ous que posa la femella en els arbres del cotonet de Sud-àfrica. Ens estem referint al cotonet de Sud-àfrica. En taronja està d'aixos ous que ha posat en l'ovisac, en un grup de 40-50 ouets, quan esclaten, i sabeu que totes les nimfes de tots els estadis dels cotonets són mòbils. És l'única cotxinilla que tots els estadis són mòbils. Se'n van des del tronc directament al fruit. Claven a l'estilet, injecten la toxina i ja apareix una mala formació, que serà més o menys severa d'acord a la quantitat de toxina que injecta aquesta nimfa de primer o segon estadi. Per tant, el mètode, la tercera variable, que és la temperatura, entre 15 i 25 graus, temperatura dia, mitja del dia, és la temperatura que tenim avui, aquests dies d'abril. I llavors, totes aquestes variables ens fan un algoritme que ens prediuen que quan s'observa el màxim de postes de la femella, tenim 10 dies per intervindre en tota la seguretat que ninguna ninfa, pràcticament ninguna, arribarà al fruit i injectarà la toxina i farà deformacions. El mètode és molt exacte, però podem dir que és poc flexible, 10 dies, hi ha temps de sobra per preparar els equips i tractar, però si voleu més flexibilitat, menys exactitud, és des que veiem els primers ovisacs, i així a Castelló José m'acaba d'informar que ja està veient-los, n'hi ha 20 dies per actuar. Més flexibilitat. I ahir tenim absolutament la seguretat que cap ninfa arribarà al fruit i farà les deformacions característiques del cotonet de Sud-àfrica. Molt bé, doncs aquest és el mètode que utilitzem per a intervindre en momento, en sibando o en l'estàndard de acetamiprid, seguint aquest procediment. Els ha explicat com han sigut els assajos i de quina manera. Clar, mostrejar els ovisacs, n'hi ha que posar-se, ensenyar una fotografia, baix dels arbres, és complicat. Bayer va fer-lo això per tots vostès, a través d'una plataforma que ens presentaran dos companys de Bayer, que es diu CropInView, en el qual, per comarca de tota la comunitat valenciana, millor dit, de tota la zona citrícola espanyola, ens informa setmanalment de l'estadi de les plagues més importants dels cítrics, actualitzant-lo cada setmana i, a més, emitint una alarma per al mòbil per avisar-los que es preparen perquè s'ha arribat al màxim, s'ha arribat a un llinder, etcètera. Però deixem-lo que Laura i Mireia ens presentaran millor que jo aquesta plataforma digital totalment gratuïta. Molt bé. D'acord amb el mètode predictiu, ens vam posar a mostrejar. I aquest gràfic simplement el que indica és, en color taronja és on està Viniti, el gris és estàndard i l'altre és el testic, ens està dient el gràfic el percentatge d'arbres en ovisac, que és l'aposta de la femella del cotonet de Sud-àfrica. I a mesura que passen els dies, arriba el 21 d'abril i se veu que n'hi ha alguna tesi que té el 90% d'arbres ocupats per ovisacs del cotonet de Sud-àfrica. Van considerar que això ja seria el màxim i, per tant, tenien 10 dies. Els 7 dies vam tractar en momento, i en sibanto i en acetamiprid.
I el temps ens va donar la raó, perquè després ja no va pujar un 90%, pràcticament un 70% d'arbres ocupats per Obisac ja se considera el màxim. Per tant, n'hi ha 10 dies per actuar. Molt bé. Els resultats són de l'any passat, del 2023. També començarem l'any 2022. Però fixeu-vos quin dato més interessant. On està Viniti, varen repetir en Viniti, i la densitat de posta, és a dir, la densitat poblacional d'utilitzar Viniti l'any anterior i repetint-lo l'any passat, significa la meitat de població que l'estàndard i el testimoni. Mireu les fetges, 21 d'abril, exactament la meitat de població. Per tant, això vol dir un dato estratègic molt interessant, que Viniti utilitzant-lo en el segon any ha reduït la població en un 50%. O el segon any d'utilitzar Viniti, la població és la meitat que l'any anterior. És un dato, perquè tot això que presenta són mitges de totes les repeticions, i els datos són molt fiables per l'estadística. Per tant, utilitzant Viniti segon any, encara que no compteu, però tingueu la seguretat que cada any que utilitzeu Viniti vos està reduint la població a la meitat. Molt important. Molt bé. Per tant, conforme he comentat, sent fidels a la nostra estratègia, vam veure el 21 d'abril el màxim, vam considerar que era el màxim, no per la zona de Viniti, però per l'estàndard i tal era el màxim, tenien 10 dies, al 6 dies vam actuar. I quan la densitat de poblacions era tan elevada, 90%, això és una bestialitat, vam fer dues aplicacions separades 15 dies, perquè un 90% d'obisacs, d'arbres d'obisac, això és una absoluta barbaritat. Llavors, per descongestionar, vam fer dues aplicacions en una cadència de 15 dies. Molt bé. Vam fer el mateix en el que és el Sivanto, a sol és una aplicació, perquè el Sivanto tindrà registre a la tardor d'enguany i permetrà una aplicació a l'any. Llavors, vam fer dos de moment, una de Sivanto i dos d'acetamiprid, on corresponia en cada tesis. Molt bé. I quins són els resultats d'aquesta estratègia? Perquè ja no han tornat a fer res més en tot l'any. Per ninguna plaga. I veurem la incidència d'unes altres plagues, de mosca blanca, d'aranya, de poll roig, serpeta, poll gris, veurem. Però ja no han fet cap intervenció més. Aleshores, quin ha sigut el resultat d'aplicar aquest mètode predictiu en aquesta base de Viniti i reforçar en una aplicació o dos foliar de momento quan la densitat poblacional és tan alta? Mireu, aquest és el resultat. El gràfic indica expressada en mascles, com en insectes trampa i dia, la reducció d'aquesta estratègia, la reducció poblacional d'aquesta estratègia. I el gràfic indica, en color taronja sempre el Viniti més momento, blau Viniti més Sivanto, l'estàndard i el testimoni. Mireu, en tot el període experimental, fins a la collita, la veritat és l'anelate, mireu, sobretot en els moments més crítics, on puga haver danys, mireu que pràcticament tot el que suporta Viniti pràcticament ha reduït la plaga expressada en mascles per insecte i dia d'una manera extraordinària, formidable, magnífica, comparada a el que és estàndard i comparada a el que és el testimoni. Veureu i vos preguntareu així com baixa, és perquè vam fer soltes a través de Traxa, de conselleria, vam fer punt de solta d'Anagyrus aberi. Ahir conselleria va fer soltes d'Anagyrus aberi i també Cryptolemus, i els resultats són magnífics. Per tant, això ens indica una cosa també absolutament essencial, clau estratègicament, que hem de confiar més en els arguments biològics, en els agents de control biològic. Aquesta caiguda tant de l'estàndard que no han controlat és degut a les soltes dels organismes biològics. Per tant, n'hi ha que confiar més en ells. Almenys no matar-los. Almenys no eliminar-los. Donaré les ferramentes perquè això no ocorrisca. Momento és un producte que és selectiu pels enemics naturals. És un producte de química, de síntesis, i, sin embargo, se pot aplicar perfectament i després fer soltes perquè no altera l'equilibri dels enemics naturals. I això avui, més que mai, és absolutament clau. Però ja no sol és des del punt de vista verd, sinó des del punt de vista econòmic, de la rentabilitat del cultiu.
Molt bé. Gràficament, aquest gràfic encara és més eloqüent. Mireu les diferències de les tesis on està Viniti, siga Movento, reforçada Movento o Sivanto, les diferències de la densitat poblacional respecte a on no està Viniti. Per tant, donaré encara un argument que estic convençut que vaig a convèncer-los de que utilitzar Viniti és utilitzar el futur. Molt bé, i aquest és en resumen la reducció en tot l'any. És a dir, el que hem fet en Viniti, reforçat en Movento i en Sivanto, en tot l'any experimental, de promig, a què equival? Pues a una eficàcia del 90%. Perquè hem reduït, perquè en la zona de Viniti, per exemple, tenien entre 3 i 4 mascles, 3 i 4 mascles per trampa i dia, comparat a Cetamipí o al testimoni, quasi 30. 30 mascles diaris, comparat a 3 o 4. Això suposa, si fem per la fórmula d'Abbott, una eficàcia d'un 90%. Molt bé. Clar, el que interessa és, han reduït la població expressada en mascles, però això implica la reducció del percentatge de fruits ocupats? Sí. I ho hem demostrat ja diversos anys, que reduint els mascles, reduint la densitat poblacional de la plaga. I expressada en el percentatge de fruits ocupats, aquest és el gràfic on posem, com sempre, el Viniti més Movento, l'estàndard i el testimoni. I mireu, durant la col·locació de Vinitis, dos tractaments, l'alliberació per part de Traxa dels enemics naturals, Anagyrus aberie i Cryptolemus montruisieri, i mireu, durant tot l'any pràcticament no ha hagut fruit ocupat perquè la densitat poblacional ha quedat molt reduïda. I això, al final, el que importa al productor, al citricultor, al llaurador, el que més ens importa és, ha hagut any? Aquesta és la pregunta clau. I se contesta en el gràfic que vos presente. Com sempre, Viniti, el blau Sivanto i testimoni. Quin dany hem tingut en collita? Per baix del 5%. Per davall del 5%. El qual agronòmicament és absolutament més que acceptable. És un èxit. En un tractament o dos i la col·locació de Viniti suficient per al control d'una plaga tan severa com és i que tanta por ens va donar quan va vindre el cotoner de Sud-àfrica. I aquests són els resultats, en unes eficàcies altíssimes i molt especialment en què la utilització d'aquesta estratègia és una estratègia de futur fiable i eficaç. Molt bé. En resumides comptes i síntesis, aquesta plaga tan important, Bayer suggereix el següent: col·locar Viniti, a tenor dels resultats obtesos, col·locar Viniti entre març i abril, mostreix d'Obisacs, això ja hem dit que ho farà CropInView, ho farà Bayer per tots vostès, i avisarà en cada comarca, siga d'Alacant, siga de València, siga de Múrcia, siga d'on siga, i a més, actualitzant aquesta informació setmanalment. I intervindre quan ve en CropInView, voti l'alerta, o bé quan vostès, si miren els Obisacs, quan els primers obstacles saben que tenen 20 dies per actuar. Aquest és el procediment i aquesta és la síntesi de l'estratègia que a Bayer tan bons resultats li han donat i que per això és motiu de comunicació a tota la gent, al món citrícola. Molt bé, anem a passar ara a una altra plaga. Una altra plaga que en certs llocs, com és Andalusia, com és la regió de Múrcia, com és el sud de mitja província d'Alacant, és absolutament terrible. Terrible, que és el cotonet dels cítrics, el cotonet de tota la vida. I dic que per diversos factors se comporta d'una manera més severa o menys severa. Per exemple, en aquesta fotografia, que és una fotografia absolutament real, la vaig fer jo personalment, totes les fotografies d'ací són l'autor, soc jo personalment, és, sobretot el que vull que s'adonen, que se donen compte, és la distribució agregativa, el comportament tan diferent d'aquests últims anys. Això és una barbaritat, però és que això és real. Això està ocorrent a Andalusia, en la regió de Múrcia i en la comunitat valenciana. Inclús se dubta que potser algun gen ha pogut canviar per aquesta distribució tan agregativa. I els danys són molt severos, tot i que pràcticament no fa deformitat, però a veure qui neteja això i a veure qui cull això. És molt complicat. Per tant, estem parlant també d'una plaga molt severa. Què és el que està ocorrint? Per què els cotonets cada vegada són plagues més emergents? Ara ha vingut un altre cotonet de Sud-àfrica.
Paracoccus burnerae, que provoca deformacions ja no sols en fruta, sinó també en fulles. I està en Múrcia, part d'Andalusia, i està en la Comunitat Valenciana. Pues per una raó. Perquè jo, després de que el planeta fa més de 3 milions, entre 3 i 4 milions d'anys hi ha l'ollar en els primers homínids, segur que hi ha hagut canvis climàtics, segur. Entonces, jo no entro en aquesta discussió del canvi climàtic. El que sí que és evident i és inqüestionable és que hi ha un efecte de calfament global. I aquest calfament global, si me permetiu, és un adjectiu que utilitzo personalment, està duent-nos a un efecte de tropicalització. I tots els cotonets, totes les espècies, són d'origen tropical, de l'hemisferi sud o de l'hemisferi nord, però d'origen tropical. El qual vol dir que si incrementen les temperatures i aquest efecte de tropicalització, està donant un hàbit molt més favorable per al desenvolupament de l'activitat d'aquests fitòfags, d'aquestes plagues. En paraules més clares, se troben més a gust que fa 20 anys. I per tant, la severitat és d'anys i les noves espècies, cada vegada quan arriben accidentalment, se desenvolupen, se desenvolupen d'una manera formidable. I això és el que està ocorrint. I desgraciadament, ens anirà ocorrint. És a dir, no estranya que accidentalment puguin vindre més espècies. I la severitat vaig en augment, com és el cas que vaig a presentar ara del cotonet dels cítrics. Bé, mireu, redundant a el que estic comentant, aquest és un gràfic que indica la integral tèrmica del cotonet dels cítrics, el que tenim tota la vida. Mireu, en roig és així a Castelló, a Borriana. I anem a comparar dues coses en aquest gràfic, molt interessants. El lloc, Borriana i l'estació meteorològica de la Berca del Ministeri d'Agricultura, i a més del lloc comparem dos anys, el 20 o 23, tres anys ja soles de diferència, en dos llocs. Mireu, a Borriana, degut a la integral tèrmica que acumula 3.200 graus, se donen 5 generacions completes. Se poden arribar a donar 5 generacions completes. Sin embargo, en Múrcia, és un altre lloc, la integral tèrmica no acumula els 3.200, sinó que acumula 1.000 més, 4.200 graus. I això és terrible, perquè en comptes de 5, completa perfectament 7 generacions a l'any. Per tant, les condicions, el comportament, la severitat a Castelló no és la mateixa que la severitat que pugui tindre en Múrcia o en Andalusia, on el número de generacions, per afegir un dato a part de les condicions climàtiques, són més favorables que Borriana. Per tant, els danys no poden ser els mateixos. Per això, tanta importància al cotoner dels cítrics en la regió de Múrcia, sud d'Alacant i Andalusia. Molt bé, fet aquest preàmbul, anem a veure com abordem el tema. Aquesta és una finca, evidentment, en la zona de cotoner dels cítrics, en Alacant, en Mutxamel, i on fem una seqüència estadística molt, molt semblada a la que hem fet pel cotonet de Sud-àfrica. Repartim en vinitimes momento, que és el blau, sempre una hectàrea, tres repeticions per fer un anàlisi estadístic adequat i que siga fiable els resultats, i afegim també el testic i substituïm dins del que és viniti el momento per el cibanto, també en una sola aplicació. La diferència entre Montcà i esta finca en Mutxamel és que no han posat l'estàndard, i això serà significatiu pel desenvolupament d'unes altres plagues, ja ho veureu. Molt bé. En aquest cas la varietat és l'híbrid Nadorcot. Molt bé. Pues, quan apliquem així el mètode predictiu de Bayer, ens donem compte de que quan a la mateixa fecha, pràcticament, en abril, quan el cotoner de Sud-àfrica havia ocupat el 90% de la finca, dels arbres, carai, el cotoner dels cítrics, com a màxim, en el millor dels casos, el 20%. No n'hi ha obisacs, no n'hi ha posta en el tronc, ni en les rames principals. Carai, en aquesta espècie sí, i en aquesta no. I després, quan mostreixem els fruits, la sorpresa és mayúscula. El cotonet de Sud-àfrica, quan mostreixem els fruits, l'1% a soles, per posar alguna cosa, quasi era, estadísticament era 0,
0, però bueno, perquè se puga veure en el gràfic he posat l'1%, perquè si no és el 0,0 no és. Però el cotonel cítric, pese a no tindre postes en tronc i branques principals, quan ens van donar compte, havia tesis que el 30% de la collita, i mira quina d'orcot ne fa, el 30% dels fruteig recint quallats, ara, al mes d'abril, estan ocupats per almenys una ninfa del cotoner del cítric. Què és aquesta generació que és la que no es veu i la que ningú tècnic s'ocupa d'ella? Ja és a final de maig o principi de juny, en segona generació, i aquest 30% passa més d'un 60%. I això, en el seu caràcter tan agregatiu, en aquestes condicions climàtiques tan especials, és impossible gestionar adequadament aquesta plaga. Per tant, és clau la primera generació. També s'ocuparà Cropping Bio d'això. I aquestes són les diferències, és a dir, els cotonets s'assemblen moltíssim, pràcticament són igual anatòmicament, i, sin embargo, el comportament és totalment diferent. És a dir, si el cotoner de Sud-àfrica la posta la fa en el tronc i branques principals, prefereix fer la posta ahí, i, sin embargo, el cotoner del cítric en la copa. És a dir, un baixa en hivern a terra i l'altre no baixa, se queda en la copa. En fruits de l'any passat, en fulles castigades per galeries del minador, ahir és on fa la posta. Però també el comportament després de la biologia és el mateix. Quan esclaten els ouets, se'n van directament al fruit recent quallat. Així no n'hi ha toxina, o sigui, n'hi ha un poc més d'elasticitat, però resulta clau agronòmicament el controlar aquesta primera generació. Molt bé, anem a veure els resultats. Mireu, són els resultats de varen col·locar Viniti també a meitat de març i varen tractar d'acord al 20% de fruits ocupats el 8 de maig. I varen tornar a repetir. Varen tornar a repetir perquè l'any passat, per collir aquesta fruta, que és d'alt valor, una nadar cot, a la tardor va tindre que fer quatre tractaments separats 10 dies perquè si no li collien la fruta de bruta que estava, de negrilla, de melassa, de cotó, de cotoneig, etcètera, etcètera. Va bé, venia molt castigada l'any anterior. I entonces, per preocupació i per veure que el propietari ens deia segur que el 100% va ser colonitzada per la plaga, doncs varen fer la mateixa estratègia. Així van tindre una rotura de la maquinària i seria fer el tractament als 15 dies, però per culpa de no disposar de la maquinària se va retrasar pràcticament quasi al mes. Però els resultats, ahí els teniu. Resultats absolutament formidables durant tot l'any. Per tant, la conseqüència és com el cotoner de Sud-àfrica. Resulta clau aquesta primera generació. Els productes químics generalment no serveixen per res pels estadis de femelles adultes o estadis de femelles hivernants. Tots els tractaments que se fan a l'eixida de l'hivern, perdoneu que us diga, però serveixen de ben poc. El que n'hi ha que anar és a la primera generació, que és quan més sensible és la plaga. I tenim temps de sobre. N1 muda a N2, N2 a N3, i N3 passa a femella, jove i adulta. Ja no muda més. Però tenim ahir tres estadis per abordar-la. Per tant, n'hi ha temps de sobre. I encara no ha fet mal. Molt bé. Entonces, el mateix. Com ens ha reduït la plaga expressada en mascles per trampa i dia? Uf, doncs inclús millor que de l'Otococcus aberia. És a dir, els resultats, per això posa este èmfasi en la primera generació, perquè a sols n'hi ha que veure els resultats comparat al testimoni. Mireu un testimoni que així posa 700 en una trampeta de 10 d'ample per 20 centímetres, trampeta groga, se va en la feromona, 700 mascles per trampa i dia, les canviem als 10 dies, 7.000 mascles en 10 dies, comparat a 7 o 8 mascles per trampa i dia. Els resultats són absolutament eloqüents. D'ahir la clau perquè les generacions no augmenten. Sin embargo, sí que augmenten o no s'ha atès adequadament aquesta primera generació. També vostès podran preguntar aquesta caiguda tan brutal. Bé, doncs perquè van fer una solta d'enemics naturals, dos soltes. Així van fer en contra d'Anagyrus aberi, Anagyrus com a parasitoi, Anagyrus vladimiri i Cryptolemus montruiceri. I després mostrejant, com un és democràtic, la majoria i tots estaven molt assustats perquè la veritat aquesta plaga per aquest comportament tan
agressiu i sobretot aquesta distribució tan agregativa assusta i ven també el comportament històric, doncs vam decidir fer una altra solta d'Anagiro Vladimir i Triptolemus. I els resultats són eloqüents. Per lo tant, pensem que hem utilitzat així un procediment totalment selectiu pels enemics naturals. Els enemics naturals són capaços de més del que ens pensem. Per tant, és absolutament necessari. I jo crec que es suggereix a utilitzar mètodes bioracionals, mètodes biològics. I si tenen que utilitzar mètodes químics, que els utilitzen perfectament, però químics de síntesi, però selectius pels enemics naturals. En el cas de Movento, és la característica més important que té a part de la seva eficàcia. Però avui se valora més aquest efecte, perquè qualsevol solta dona una productivitat sensacional i hem de confiar més en aquest aspecte. Molt bé, més eloqüent, especialment en el període de més d'anys, que és sobretot a partir de juny i fins al principi d'agost, doncs mireu com estava el que és Movento, Sivanto més Movento, Viniti més Movento i Viniti més Sivanto, pràcticament a zero, comparat al testimoni de 700 mascles per trampa i dia. Els paranys negres. Molt bé. Bé, i aquests són els resultats. 18, no sé si posa 18, no, és que no me veig. Sí, 19 en Movento, 15 en Sivanto i quasi 100 en el testic. De promig la reducció de mascles. No és un 90, és un 80% d'eficàcia, però que ja està bé. Després d'un any tan complicat que va tindre, un guany, tindre una fruta en aquesta reducció de plaga, doncs és molt important. I en collita, doncs aquests són els resultats en collita. Quan s'ha arribat a collita, en l'època de crisi que no se collien a Dorcots, aquesta finca va anar frutaston i la va collir, per la qualitat que tenia i la neteja que tenia la fruta. Molt important. Aquest és l'aspecte de la finca, unes produccions extraordinàries. Això és real, això és totalment real. A raïms, quan separàvem els raïms, així n'hi ha pols perquè el terra és terra blanca, és terra molt roïn, és carbona càlcic, però ni rastro de cotonet. Resultats formidables. Lamentablement, aquests resultats que hem tingut, després d'un any quasi sense poder collir la fruta, passem a un any que controlem la plaga, lamentablement en guany Bayer se queda sense assaig, sense ensaio, perquè estem estretxant i no hi ha plaga. És a dir, les estratègies que han implementat l'any passat han hagut una gran diferència respecte a l'anterior, però ens estan deixant sense plaga en guany i hem de canviar de finca. I la veritat és que és un quebradero de cabeza. Ara hauré de buscar una altra finca perquè volien tornar a repetir, a veure les conseqüències del segon o tercer any d'utilitzar aquesta metodologia. Molt bé. Diferències. Hem vist que hi ha una diferència entre les femelles de la posta. Cotonet sud-africà fa la posta en la fusta, tronc i branques. Cotonet dels cítrics en la copa, no baixa. A més, ens vam adonar que també els mascles volen d'una manera diferent, se presenten d'una manera diferent. Mireu, aquest gràfic és molt eloqüent. Aquest gràfic és sempre del nostre territori. Aquest gràfic compara el vol del cotonet sud-africà en blau comparat al cotonet dels cítrics, en els dos assajos que hem comentat. Tenim aquests resultats de fa molts anys, de 3 o 4 anys, però en el de l'any passat jo crec que és molt eloqüent els resultats. Mireu, col·loquem Vinitia a meitat de març, perquè precisament tenim el primer vol de mascles. Aquests són els mascles que estan hivernant i sent i fertilitzen les primeres femelles i donen lloc a aquestes postes en tronc, a la primera generació. Després se complica moltíssim si no la tenim. Lògicament, aquests en el testic, sense alterar. Si ho comparem a mes de març en el vol dels mascles del cotonet dels cítrics, mireu que arranca a partir de primers de juny. Per tant, si volem focalitzar, o el problema nostre és el cotonet dels cítrics, hem de canviar d'estratègia i no posar el viniti tan pront,
15 de març i el posarem a meitat de maig, perquè els mascles de cotonet volen quasi 3 mesos després que ho fa el cotonet de Sud-àfrica. Per tant, són punts estratègics per optimitzar els resultats. Molt bé. Per tant, les conclusions i les suggerències de Bayer per al control d'aquesta plaga, quines són? Bueno, pues la col·locació de Viniti de meitat a finals de maig, no cal antes, si el foc és cotoner dels cítrics, mostrejar sobretot, així ja no n'hi ha que mostrejar obisacs en tronc i fusta, sinó mostrejar en fruteig recient quallats. Ara resulta clau, Cropping Viu ho farà per vostès, intervindre en el cas necessari quan el llindar, el posem, el que ha posat conselleria, elivia el 20% d'aquests fruteig ocupats. Però atenent aquesta primera generació que heu vist, que resulta clau. Molt bé. Un dato interessant. Jo crec que este és l'argument de per què vostès també consideraran que Viniti és el producte de futur en citricultura. I diran, soc un exagerat. No, permetiu-me 2 minuts que presente uns datos que anem a publicar-los perquè ens pareixen inèdits en la biologia dels cotonets. Mira, quan arrenquem anava a dir males herbes, dic flora espontània, veiem que en el sistema radicular veiem femelles i veiem poblacions, estes en un pinet, estes en un tomatito i estes en un falso mirabolano. I veiem poblacions, moltes d'elles cotonets del citis o cotonets de Sud-àfrica. I van pensar, si en la flora espontània està, en el sistema radicular, en la rizosfera, que diguem, podria estar també poblacions en la rizosfora dels cítrics? Bueno, pues ens va aparèixer tan interessant perquè moltíssima flora espontània tenia aquesta població i vam idear el següent dispositiu. Vam agafar bandejes de laboratori, que són 70 centímetres per 50 per 10 d'alçada, vam posar una trampa de color groc a pedalosa i vam posar un cartutxo d'enferomona sexual de les dues espècies, de Planococcus citri i del cotoner de Sud-àfrica. I vam posar aquestes bandejes sellades en terra en una disposició especial. Mireu, la primera a mig metre del tronc, la segona a 1 metre, la tercera a metre i mig i la quarta a 2 metres. I les sellàvem perquè de dalt no entrara ningú cotonet. Els 10 dies alçàvem i enfrontàvem les dues i els 10 dies alçàvem i, oh sorpresa, estàvem farcit de mascles de cotonet. En quina distribució? La que presenta així, en el cas de el cotoner dels cítrics. Mireu, aquest gràfic indica en blau les bandejes, les safates que estaven col·locades a mig metre del tronc. És on més, i això és insectes per trampa i dia. La majoria estaven molt a prop del tronc. Després a 1 metre, a 1,5 metres i a 2 metres. Però el 70%, quasi el 70% de la població està molt a prop del tronc. Molt a propet del tronc. Això m'ho suggereix una cosa ben clara, que la població està a prop del tronc per pujar i baixar a la copa. I això vos diu una conseqüència agronòmica molt important. És a dir, podem fer tractaments agressius a la copa, matar tots els cotonets, però davall, en el sistema radicular, hi ha una població latent, i no és baladí, perquè mireu, 70 insectes per trampa i dia, als 10 dies 700. És una població considerable que probablement o m'ho suggereix estar tan a prop de la base del tronc que la seva funció és pujar i baixar de la copa quan ho consideren. Això anem a fer-lo enguany. Ja ho tenim parlat en Traxa, anem a irradiar la zona de la copa i anem a mantendre-ho i a tintar-los. Si es trobem dalt i estan tintats, estan en la forfamina, com se diu, el mateix que se li posa a la ceratitis als mascles irradiats, anem a fer-lo això. Si es veiem dalt, la conseqüència que pensem és que aquesta població latent en la ritosfera puja i baixa quan se li entoixa. Hi ha l'altra espècie, els dos cotonets cítrics. Hi ha l'altra espècie.
el cotoner de Sud-àfrica té aquest comportament, viu en la rizosfera, el mateix, exactament igual, però en una distribució diferent. Quan així en juny tenim el màxim, així el màxim el tenim a meitat d'agost. Dos plagues que són tan pròximes anatòmica i morfològicament són absolutament diferents biològicament. Tot això ens ensenya doncs, el mostrejar, que la biologia és el més important per entendre i aconseguir bons resultats. Bueno, i l'únic en comú que té en biologia aquestes dues plagues és que també el 70%, quasi el 70, el 68, 69, que eloqüent després de tot un any seguint aquesta experimentació, doncs, ahí sí que coincideixen, que el 70% està pròxim al tronc, el qual ens torna a suggerir que aquesta població té tendència a pujar a la copa. Per tant, productes o sistemes com els que acaba de presentar de Viniti van a ser claus en el futur, perquè si les condicions ambientals augmenten l'hàbitat, les condicions de l'hàbitat d'aquestes plagues les fan més severes i augmenten les poblacions de la rizosfera, serà necessari, ja no en una pulveritzar o dos, matar tot el que tenim dalt, sinó durant tot l'any anar eliminant-lo progressivament, tal com ho fa Viniti, a la mesura que van eixir els mascles, toquen els blisters de Viniti i moren. Este és el procediment bioracional, més que mai, i si no és el més adequat, de la utilització de feromones sexuals femenines, com és el cas de Viniti. Per això considerem, des del punt de vista científic i agronòmic, que Viniti té absolutament un futur extraordinari, sobretot per manejar adequadament la gestió de les plagues. Molt bé, han vist els cotonets, les dues espècies. És la una. Anem a veure ja, d'una manera no tan intensa, les altres dues plagues, unes altres plagues. Aquesta plaga, hasta fa poc, és la més extensiva, és la més important per les hectàrees colonitzades. Pràcticament el 100% de les hectàrees estan colonitzades per porcs de Califòrnia. Anem a veure els resultats, però cuidao, els resultats de la col·locació de Viniti que conté la feromona pels mascles, la feromona femenina, per atraure els mascles del cotoner del poll ros de Califòrnia, anem a veure els resultats de sols els tractaments de Movento o Sivanto focalitzats no a poll roig, sinó focalitzats a cotonet, quin resultat han obtès paral·lelament per d'una plaga, la plaga per extensió més important al nostre país, que és el poll ros de Califòrnia. Però a més, hem tingut la sort que no sols tenien poll ros de Califòrnia, sinó poll gris, però recordeu del poll gris de fa 15 o 20 anys, la plaga més important que tenim, els cítrics, especialment a Castelló, i les serpetes. La serpeta és la primera plaga, junt del cotonet, que va vindre en l'any 1850, quan vam començar en la citricultura més industrialitzada. Aquestes dues plagues. Després han anat desapareixent per l'ús de productes que han sigut més suaus, molt més suaus, que respetaven els seus enemics naturals, però fins que ha vingut uns productes més agressius i tornen a emergir plagues de fa 20 anys. Este té un parasitoid molt eloqüent, que és capaç de controlar-lo, que és, a més el nom és espectacular, és Aphytis hispanicus, i és específic de poll gris, però molt sensible als productes químics agressius. Molt bé, però anem a veure els resultats. Este és el gràfic que representa el percentatge de fruits en collita que presenten escuts de poll roig de Califòrnia, de poll gris o serpeta de color més oscur, en més claret poll roig de Califòrnia. I mireu els resultats que s'obté en el Viniti més Movento o el Viniti més Sivanto, el percentatge que està per davall del 4%, més eloqüent en Movento, que és superespecialista per a poll roig de Califòrnia, el 2% de fruits ocupats comparats a més d'un 30% tant de dos tractaments d'acetamiprid o un tractament de testic. Mireu que poca eficàcia té acetamiprid comparat al testic, és que no té res per a aquesta plaga. Diferències absolutament bestials. I en Alacant, què és el que teníem? Allí no teníem poll gris, teníem serpeta, però els resultats són idèntics. Tractaments focalitzats pel cotonet, paral·lelament, controlen molt bé aquestes tres plagues.
Bueno, esta és una idea que jo posava, però no té més importància, per actuar adequadament si problemes poirrós de Califòrnia, com és en Andalusia, que la plaga segueix sent la plaga més important i allí no tenen, o no tenen tanta pressió que el cotonet de Sud-àfrica, les recomanacions que fem de tratar adequadament els 500 graus dies acumulats, segons la integral tèrmica. Així no té tanta importància. I entonces les recomanacions pel poirrós de Califòrnia, si volem focalitzar el problema mitjançant l'ús de Veniti, pues col·locar-lo de primers a mitjà de maig, que se correspondria en el cotoner dels cítrics. Intervindre en primera generació i, bueno, però em dic que els tractaments de moment són complementaris, són adequats per a aquesta plaga. És a dir, no cal tractar per a aquesta plaga, seguint les estratègies de Bayer. Per això diuen que són estratègies fiables, sostenibles. El mateix tractament que el tractament que fem pel cotonet és suficient per a aquestes plagues, per a aquestes tres. Per això dic sostenible, fiable, sostenible i eficient. Aranya. També preocupa moltíssim el tema de l'aranya. Mireu, així puc estar en la fitamipirid i als 20 dies del tractament de la fitamipirid se va omplir d'aranya roja l'estàndard. De Tetranicus urtice, de l'aranya roja, la que tenim així a Castelló en la Clemenules. Ple. Era una lanèlate, però és que a més de ple, és que a més va defoliar braques i colmos. I va defoliar intensament. Cosa que en els altres, ni en testic ni en les altres parcel·les, havia atisbe d'aranya roja. Això és molt eloqüent, perquè en aquest cas és una plaga induïda. I aquests són els resultats dels tractaments agressius. Induir plagues que en l'escenari no estaven. Molt bé. Però és que de cara a final d'estiu se va omplir d'Eutetranicus, de l'àcar oriental. I com el propietari Frutas Goyo, el director tècnic, va agarrar por, doncs va tindre que tratar. Però perquè es pensava que s'estendria. Més lluny de la realitat, perquè tot això està ple d'enemics naturals de les aranyes. I aranya roja no va passar en tot l'any. Perquè tenia que passar Eutetranicus? Bueno, se va tratar i tal. Lo que és molt important, mireu la diferència. Així estem parlant d'una taronja, aranya roja. En Mutxamel estem parlant d'un clementí, que és més propens a l'aranya roja, però com no se va aplicar el producte agressiu, no va haver en tot l'any aranya roja. I en conseqüència, les recomanacions per aranya roja, Veniti no influeix la col·locació, se pot col·locar, focalitzar per qualsevol plaga, mostrejar el que són fulles i fruits, el de sempre, mostrejar per l'aranya, però estem absolutament convençuts de que no caldrà, estic dient una... És molt dur el que estic dient, el que vaig a dir és que probablement no aparega ni aranya roja ni àcars orientals mitjançant la implementació d'aquestes estratègies, sinó el primer al segon any, convençut. Per què? Pues perquè no trenquem l'equilibri. I l'aranya roja té moltíssims depredadors. Ja no són els fitocells, que són els que menys depreden, perquè fan les teranyines i moren els fitocells. És que n'hi ha trips depredadors. A Castelló és enorme les poblacions que n'hi ha d'escolotrips de dues espècies, longicornis o sesmaculatus. Castelló està ple d'este trip depredador i n'hi ha 4 o 5 depredadors més. Per tant, pensem que utilitzant adequadament aquestes estratègies sostenibles no caldrà actuar sobre l'aranya. Almenys, si no el primer, el segon any. Una altra placa que preocupa més que mai, que és la mosca blanca. Bueno, este és el problema, va deixar de ser el problema per vostè. I ho garantixo. Bueno, anem a veure els resultats. El segon any, l'any passat era el segon any en la finca de Montcà, en la finca de Montcà era el segon any, per tant allí no van tindre ni atisbe de mosca blanca. Hi ha unes poblacions de cales formidables que en primera generació fan desaparèixer i erradiquen la plaga. Però, cosa totalment diferent, va ocorrir en la finca de Mutxamel. Allí, recorde que l'any anterior se va tindre que fer 4 tractaments en productes agressius per a poder collir la fruta. El primer, per ser sostenible, és collir fruta, el pilar econòmic. I aquests 4 tractaments van tenir una conseqüència gravíssima respecte a la gestió de mosca blanca. I dic gravíssima perquè va ser gravíssima. I si no, com
el foco era Cotonet del Citrix, que va passar desapercebut i vam tindre un any relativament tranquil, no ho vam tindre en la Mosca Blanca. Per una raó, perquè no havia ni atisbe de Cales. Cales és el parasitoid natural de la Mosca Blanca algodonosa. Posem un gràfic perquè cada 10 dies traiem les trampes grogues i comptaven, identificaven tot el que hi havia allí. I n'hi ha atisbe de Cales i a tope de Mosca Blanca. Quan un fitòfag no té una barrera natural, devasta. I és el que va ocorrir en aquesta finca. Mireu, aquestes fotografies són reals, són de la finca i són molt eloqüents. Això és en el mes, en ple estiu, ja quasi de cara a l'octubre, setembre, octubre, de la Mosca Blanca. Sempre la Mosca Blanca algodonosa. Estos són els brots que teníem en el testic i en les altres tesis. Totalment farcits de població de Mosca Blanca algodonosa. Melassa, etcètera, etcètera. Després de tres tractaments en oli. Després de tres tractaments. Este és un detall. Ahí teníem N3 i N4, estadis larvaris, generacions i generacions, i no podíem en ella. Després veurem el per què, perquè científicament està la resposta. Bueno, no se'l creuran, jo tampoc. Però estos són els brots a la mateixa fecha, principi d'octubre, fet per Sivanto, en les microparcel·les de Sivanto. Dic microparcel·les perquè de l'hectàrea eren 5x5, 25 arbres. Eren files de 5 arbres, 5 files de 5 arbres. Quan arribàvem al sext, teníem això. Però el quint era això. És més, permetiu-me una anècdota, ja que estem així entre amics, els de Burriana i els de Betxí són molt amics, permetiu una anècdota que nosaltres contem en diferents universitats en 6 mesos d'estància d'un col·lectiu de xics i xicones que fan les pràctiques dintre de lo que és l'organització de Bayer. I estan 6 mesos fent les pràctiques. Ens ajuden a mostrejar, abasteixen la plataforma de cropping view, de dades, d'algoritmes, etcètera, etcètera. Pues, en plan en broma, jo vaig dir, i estàvem ja a final de setembre, vaig dir, quan vaig veure això, vaig dir, qui trobe una posta en una fulla de Mosca Blanca, premi de 50 euros. No els haguera donat, però bueno, no els haguera donat. Però no el van trobar, mentre els altres tesis estaven a Xina. Per això ha dit que vaig a tranquil·litzar-lo perquè mira quin producte té Bayer tan eficaç per la Mosca Blanca. I si a més es diria, no m'ho crec, dic jo, perquè el tractament del 8 de maig i estem quasi a la tardor, finals de setembre i principi d'octubre. Per tant, això ens dona una garantia. Ricardo, no sé per on estàs, però te dona garantia o no? Jo pense que sí. De totes maneres, enguany anem a repetir-ho i anem a veure aquests resultats. Molt bé. Ara, tot el que han presentat ja està bé de plagues, respecte que estic fent tant d'èmfasi en el control biològic, gràcies a incrementar el que es diu control biològic, ara no me'n recordo com és l'altre, però és igual. Control biològic, no me'n recordo. No me'n recordo. Bueno, és igual. Com actua aquesta estratègia front a aquells agents de control biològic més, que tenen més de relleu, que més controlen les plagues. Bueno, pues, en el cas dels parasitoids de pulgons que fan aquestes mòmies, este gràfic compara les solucions que han fet, el Movento, el Sivanto, l'estàndard i el testimoni. Mireu, en gris és l'acetamiprid, que quan actuem pràcticament la mortalitat és quasi del 100%. I el pitjor de tot, que no deixa recuperar-se. Així, en el cas de Sivanto, tenim un comportament mitjà en el que és Movento, que és absolutament innocu per a aquestes avespetes que produeixen la mort i el control dels pulgons, doncs pràcticament el comportament és com el testimoni. I bueno, Sivanto queda un terme mig, però la pendent és molt bonica, és molt representativa, perquè augura una recuperació molt ràpida. Per tant, la conclusió és que acetamiprid afecta sèriament provocant la mortalitat d'aquestes avespetes que parasiten pulgó, i les altres solucions, especialment Movento, són totalment selectives. Un altre parasitoid, molt ràpidament, clave, parasitoid clave, Anagyrus aberie, el que s'ha importat d'on és originari la plaga. L'ha multiplicat la UPB, la Universitat Politécnica de València, i
està Tracsa, a través de conselleria, fent punts de solta, més de 150 punts de solta, en uns resultats, sincerament, formidables. Pues mireu, estos són els resultats. Quan, representa, el gràfic representa la quantitat d'anagirius averia que tenim en vinitimes movento, vinitimes ibanto, testimoni, així no n'hi ha diferències significatives, però sí, 0,08 insectes per trampa i dia, pràcticament a zero. Les diferències són absolutament eloqüents d'utilitzar acetamipirid, que provoca la mortalitat d'anagirus averia. Tan clau i tan important com hem vist en els gràfics en la reducció de la plaga. Molt bé, i sobre un altre anagirus, anagirus vladimiri, que és el que està a l'abast de tots, que se pot comprar, però que està en la natura, no cal comprar-lo, està en la natura, si no el matem, està. Però els resultats, estes on més havia era en la finca, on havia cotonet del citris, perquè aquest és parasitoid del cotonet del citris, doncs és eloqüent també el comportament de Sivanto, que front del testic i al momento no n'hi ha diferències significatives. Per tant, així podem afirmar que tant per tot el gènere anagirus, Sivanto és i momento són selectius. Molt bé, un altre. El que ara han desaparegut, les cochinilles grosses han desaparegut perquè n'hi ha metaficus, són parasitoids molt eficients. Mireu aquesta pobra cochinilla que té una larva, dos larves, tres larves i quatre larves, perquè a més metaficus té un comportament gregari. Així no com anagirus sols posa un ou per femella de cotonet, estos posen hasta 4, 5 i hasta 8 amb tret. Per tant, el parasitisme és molt eloqüent i d'ahir pues, que pràcticament cochinilles grosses ja no queden. Bueno, pues, conseqüència, si movento i Sivanto, pues molt semblant al testimoni, el qual també la conclusió és que és absolutament innocu per aquests parasitoids. I acabant, afitis. Afitis parasita polros de Califòrnia, perquè tenim afitis hispànicus, tenim afitis lignanensis, tenim afitis crisomfali, etc., per a serpetes, però afitis melinus, específic, o més evident per a polros de Califòrnia. Us recordeu on estava el polros de Califòrnia que en Sivanto i en Movento no havia plaga? Pues tampoc n'hi ha, el parasitisme sempre n'hi ha, però no n'hi ha perquè no n'hi ha plaga. Jo he publicat en el Ministeri d'Agricultura alguns papers, algunes publicacions, i sobretot comente que l'abundància d'enemics naturals és més eloqüent, on més eloqüent és el seu hoste o la seva presa. I si no n'hi ha plaga, doncs evidentment se moren de fam i tenen que anar al testic, que ahí sí que n'hi ha plaga. Per últim, el tema del cales. Sempre posem femelles i se m'ha ocorrit posar un mascle, pelut i tal. Este és el resultat del cales, de l'abundància del cales. Mireu que així també és significatiu una cosa. Molt poc, encara que n'hi ha un parasitisme, però molt baix, en Sivanto. I per què no n'hi ha cales en Sivanto? N'hi ha més poc? Perquè no està el seu hoste, no està la plaga. Per tant, mireu que fiabilitat tenen tots aquests datos. Momento, que no és el millor producte per a mosca blanca, reduir les poblacions de mosca blanca comparat al testimoni, però ahí havia cales, perquè havia mosca blanca en el moment, però no n'hi havia pràcticament, no n'hi ha cales. És eloqüent. I per acabar, aquesta és l'evolució estacional de la col·lecta de cales en la parcel·la, en el testimoni. Mireu, durant tot l'any i a partir de primavera, a partir de maig, van tindre la primera generació de mosca blanca, mireu on està el cales. Gràcies als quatre tractaments de productes agressius de l'any anterior. Li va costar un any recuperar les poblacions, un any. Se va veure cales ja pràcticament en novembre, final d'octubre, principi de novembre, justament quan se van fer els tractaments l'any anterior. Per tant, és claríssim el missatge que tenim que respectar i tenim que tindre com a ferramenta necessària i clau els agents de control biològic en la nova citricultura que estem presentant. Conclusions de cara a les estratègies que han comentat. En el cas del cotonet africà, recordeu que comentem de col·locar viniti pronte per al vol dels mascles i momento, quan siga necessari. Quan? El tema dels ovisacs, cropping viu, ho dirà.
si és necessari, si la densitat de població és molt alta, se poden fer dos tractaments. I se poden fer soltes, si se desitja o fer soltes, per traxa o perquè siga, no hi ha cap problema perquè aquesta estratègia és totalment selectiva per a Anagyrus aberie i Cryptolemus. El cotoner dels cítrics, han vist la diferència de vol, no cal col·locar viniti tan pronte, si n'hi ha que n'hi haurà, que abatir aquesta primera generació se fan els mostrejos o cropping viu ho diu, s'actua el momento i a meitat de maig, final de maig, se col·loca el viniti. Si és necessari, se fa algun complement més en la finca, però bàsicament, bueno, i se poden fer soltes perquè és totalment selectiu. Però estic convençut que en això és més que suficient, com l'altre per al cotoner sud-africà. Per tot l'any, eh? Això és sostenibilitat i això no és fum, això és la realitat. Molt bé. En resumen, per al Vinitis citrus, el mecanisme és diferent segons la plaga. Per al cotoner sud-africà, la col·locació, ja ho han dit, març-abril, per al cotoner dels citrus, meitat de maig. El mostreig, diferent, mostreig o bisacs, mostreig de fruiter recent quallat. I per últim, la intervenció, doncs depèn per cada espècie, cotoner sud-africà, 2% del màxim d'obisacs o 20% de l'inici d'obisacs. I el cotoner dels fruits, posem en llindar en el 20% de fruiters ocupats sempre en primera generació. Molt bé. Les estratègies gràficament, doncs, aquesta realment és... Què és el que proposa Bayer pel 2025 quan, desgraciadament, doncs probablement ens quedem sense moment, sense la millor ferramenta o de les millors ferramentes que hi ha en citricultura. Pues, el meu departament anem a treballar en aquest sentit. El cotonet de Sud-àfrica, en viniti, utilitzant flipper, que és un àcid carboxílic biològic, registrat en citricultura i registrat en agricultura orgànica, és un biològic, la base viniti, col·locar flipper, i, si és necessari, pues, en segon generació, en Sivanto. Obrem els assajos, i això és el que es promet que l'any que ve comunicarem aquests resultats. Este és el futur de Bayer, pel 2025, a partir del 2025. Per això tenim este 2024 per treballar en aquesta estratègia. Substituir momento per, en el cas d'este nou insecticida, aquesta nova proposta de Bayer, sostenible també i selectiva dels enemics naturals. El cas de l'espècie africana, el cotoner dels cítrics, i, bueno, i se podran fer soltes perquè és selectiu també. Pues, al contrari, manejar la primera generació en flipper, col·locar viniti i si és necessari després en sivanto per si n'hi ha mosca blanca, per lo que sigui. Molt bé. I se poden fer soltes perquè és també selectiu. I més encara, ara vaig a presentar-vos un procediment que anem a assajar també en guany ja sense cap químic de síntesi. Utilització de cobertes vegetals. Ja la tenim en marxa. Esta és una foto real en Montcà. Han posat ja cobertes vegetals, cobertes florals i cobertes verdes, per donar hàbitat i alimentació, carbohidrats i proteïna. Col·locar viniti, fer el tractament de flipper i s'ha acabat. I s'ha acabat. Aquesta és la proposta de futur de Bayer. És dir, tant per finques orgàniques o anem a veure fins on podem arribar en aquesta solució. Però resulta molt interessant. Però per això n'hi ha que tindre l'estratègia de les cobertes vegetals. Estem dissenyant unes cobertes vegetals aposta per incrementar la població de parasitos i depredadors i aquesta és la proposta que fem. Viniti i un àcid carboxílic de control biològic. Molt bé. Si és necessari, se poden fer més tractaments perquè el número de tractaments pues, és il·limitat, perquè és un producte biològic. Molt bé, les conclusions generals ja acaba ja. Bona eficàcia, han vist que totes les estratègies tenen molt bona eficàcia per al control dels cotonets. N'hi ha que els primers anys recolzar, confiar en viniti perquè aquest any minoritza la població en un 50%, reduix la població a la meitat i n'hi ha que tindre paciència. Per això necessita aplicacions foliar i proposem o bé momento o en el futur sivanto. Han vist que, a més, paral·lelament eficàcia sobre unes altres plagues, aranya, mosca blanca, poll roig, poll gris i serpeta. Aquestes alternatives són eloqüentment selectius pels enemics naturals,
creiem que Veniti és un producte de futur per a aquestes poblacions que n'hi ha latents en la ritosfera, que enguany demostrarem si pugen o no a la Copa. I per últim, que sobretot Bayer intensifica tots els esforços per a vostès donar-los garantia i que la citricultura tinga continuïtat. I una continuïtat fiable, eficaç, moderna, sostenible, respectuosa, etc. etc. Aleshores, n'hi ha que tindre en compte una sèrie de paràmetres, mostrejar, i no entenem d'una altra manera que seguir mostrejant, perquè és la millor manera de conèixer la biologia no només de les plagues, sinó també dels agents de control biològic. I és tot el que els volia comentar. Estic impressionat per la intensitat de que vostès han estat escoltant-me una hora i pico, i la veritat, l'atenció és formidable. Moltíssimes gràcies, i després passarem al torn de preguntes. Crec que n'hi ha una crida. Sí, m'estan cridant. Estan cridant. Sí, yo también estoy muy, muy, muy cerquita. Estoy más o menos a 3 segunditos. Más o menos estoy por la zona de Plarredo. Llego en nada, Mireia. Venga, hasta ahora. Hombre, Mireia, muy buenas. ¿Cuánto tiempo? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Pues muy bien. ¿Y tú qué tal? ¿Cómo estás? Yo igual, Mireia, estoy contenta porque no me puedo quejar de la vida, pero con muchas preocupaciones en la cabeza. Estoy pues dándole vueltas a todo esto de la Unión Europea, que cada vez nos dicen que menos materias activas. Yo tengo un chorro de problemas en mi parcela, que me comen las plagas y no tengo herramientas. Luego, por otro lado, tenemos al Ministerio, que ahora dicen que tenemos que utilizar el cuaderno electrónico, y menos mal que ya han frenado el carro y ya no se sabe cuándo lo van a poner en vigor. Y por otro lado, pues tenemos a los comercios, que si calidad, que si más sostenibilidad, los precios reguleros, y cada vez es mucho más complicado sacar adelante producciones que realmente merezcan la pena. No se me sent, ara sí. Bueno, yo creo que estamos todos prácticamente igual. Oye, ¿y no sembraste aquí cubiertas? Que veo que no hay nada. Pues ha sí, aquí. Sí, Mireia, las sembré, pero es que como no ha caído gota, vaya, no ha salido nada. Vaya, una cosa más, ¿eh? Bueno, estamos todos igual. Y precisamente por eso te dije de vernos, ya que hacía un poquito de tiempo que no nos habíamos visto, y tengo noticias frescas que yo creo que nos van a venir muy bien, tanto a nosotras como a los compañeros del sector que están ahí luchando también todos los días. Ah, sí, Mireia, cuéntame, que yo no estoy enterada. Mira, el otro día justo estaba en la parcela y me llamó José Capella, este chico de Bayer que es de aquí, de Burriana, y estuvo dándome un vistazo al cotone de Sudáfrica, que sabes que es con lo que estamos peleando sobre todo en esta zona, y me habló de una herramienta digital nueva que tiene Bayer. Y bueno, yo me quedé súper sorprendida, y la verdad es que creo que nos va a venir muy bien, y que Bayer, pues con todos estos problemas que está viendo en el sector, ya sabes, cada vez más plagas, más difíciles de controlar, menos armas para digamos encargarnos de ellas, y bueno, creo que está pues tirándonos un cable en este aspecto, ¿no? Pues Mireia, la verdad es que no tenía ni idea, no la conocía. Cuéntame cómo funciona, explícame. Pues mira, más resulta que es CropInView, que al final es una herramienta digital que simplemente nos ayuda a tener un técnico en el bolsillo. Simplemente con un clic podemos saber cuándo es el momento más óptimo para realizar los tratamientos y cómo van las plagas en prácticamente toda la zona citrícola de España. Vaya, eso suena como una maravilla, ¿no? Pero explícame un poquito más, porque creo que algo me ha ido sonando, pero no sé yo muy bien del todo cómo va esto. Sí, pues es muy simple, la verdad. Bayer ha formado un equipo de estudiantes, como más de 30, justo aquí en Plana Alta y Plana Baja tenemos como 6, que de vez en cuando los ves por allí muestreando por los campos. Y bueno, estos estudiantes nos van pasando toda la información, van creando unos informes de todas las plagas, cómo van, en qué momento, cómo están los estadios, la cantidad, qué plagas hay en cada parcela, en cada comarca. Y bueno, tenemos pues eso, un asesor en el
bolsillo. Vale, Mireya, me suena a mí que yo creo que he visto a estos chicos. ¿Puede ser que sean los universitarios que van con Pepe Soler? Ay, claro. Sí. Este Pepe, otro fenómeno de Burriana. Madre mía. Ahora que no nos escucha nadie, te diré, Laura, que me han dicho que lleva a los chavales locos. Los chavales van campo, otro campo, muestreo, cogiendo las trampas. Bueno, llegan a casa cansadísimos, sueñan con Pepe y con su Anajirus, que el Anajirus también es de Burriana. No te lo pierdas, que es que no podía ser de otro sitio, ¿eh? No me extraña a mí con este Pepe, que es un crack. Sí, así es. Pero bueno, gracias a todo esto, no está mal, porque necesitamos gente joven en el campo, están súper bien formados y la verdad es que lo que necesitamos en el sector. Y aparte, pues gracias a todos estos muestreos que realizan, nos van llegando unas alertas al móvil. Nosotras, simplemente, cuando estamos en la parcela, puede de repente saltar una alerta por mensaje y nos indica que cierta plaga ha superado el umbral óptimo de tratamiento. Entonces, automáticamente tú entras en el mensaje, como ves ahí, y podemos clicar en el enlace y nos salta esta alerta, que deberíamos revisar el campo porque en ciertas parcelas de nuestra zona hay plaga en estado óptimo de tratamiento. Fantástico, Mireya, me suena una maravilla esto, pero me surgen algunas dudas porque me estás hablando de alertas y bueno, yo como ya te he comentado al principio, tengo un montonazo de problemas en mi parcela, que si mosca, que si ácaros, el plano cocus, el de Sudáfrica, el de aquí, todo, lo tengo de todo. Entonces, ¿para qué funcionaría estas alertas que me estás diciendo que llegan al teléfono? Claro, pues te cuento, esto es solamente una parte, digamos una pequeña parte de la aplicación, porque esto es la alerta, te llega y tú compruebas la plaga que es y si en tu campo está. Pero aparte, podemos observar todas las comarcas que estén muestreadas en la zona de España, la zona citrícola de España, podemos consultar la que tengamos curiosidad de saber y aparte tenemos gráficos detallados de prácticamente todas las plagas más importantes para los cítricos, ¿no? Aquí están todos los informes que podemos ver. Como ves, cada semana tenemos información detallada de qué estadios hay de cada plaga y cómo va desarrollándose en el tiempo. Y aparte las plagas más principales que tenemos, como son cotonet, el cotonet de Sudáfrica, que todos conocemos aquí muy bien, cotonet de los cítricos, que también está pegando fuerte últimamente, araña, mosca blanca, piojo rojo, incluso en Alicante, Murcia, piojo blanco, que también está siendo un problema muy fuerte para ellos. Y bueno, todo esto muy completo, simplemente a un clic. Me estás convenciendo, Mireya, me estás convenciendo. ¿Cómo puedo darme yo de alta de esta maravilla? Pues mira, la verdad es que es muy simple. Evaristo, contacté con él y me dijo, che, pásame el correo, como yo tengo el número de teléfono, me pases el correo, yo te registre y simplemente llega un mensaje al móvil y podemos clicar en el enlace y ya se nos abre todo el mapa de la zona citrícola de España que está muestreada. La verdad es que fue súper rápido, súper sencillo. Pasamos la información a los chicos de Bayer, ellos nos registran y directamente ya tenemos todo esto en nuestro móvil. Como ves, si clicamos en la comarca de Plana Alta, Plana Baixa, que es lo que nos interesa ahora, podremos ver que hay información de este año, que como sabemos las plagas están empezando ahora, tenemos pocos datos porque acaban de empezar, pero podemos consultar los gráficos del año pasado, incluso del anterior, y ver cómo ha evolucionado la plaga cada año. Y así tenemos una diferencia y vemos más o menos por dónde van los tiros. Cada año, como ves, pues tenemos araña, cotonet de Sudáfrica, todos los estadios, que es muy interesante. El cotonet de Sudáfrica en madera, que es la nueva técnica que como bien sabes, utilizan los chicos de Bayer, el método, que está funcionando muy bien porque nos adelantamos a la plaga. Y bueno, todo esto, pues nada, a un toque de móvil. Y es muy importante también que hay plagas que no podemos muestrear, digamos, visualmente, como son los piojos, y mosca blanca también nos da un poco de ayuda porque es muy importante la integral térmica. Entonces, nos lo facilita también el sistema. No tenemos que ir calculando en un Excel, nada. Simplemente el sistema nos avisa también de la integral térmica. Qué y aquí bien, lo tenemos ya en el escritorio ya colocado como una aplicación normal. Uh-huh. Y ahí lo tienen, señoras y señores. La digitalización ha llegado a la agricultura. Y herramientas como CropInView nos ayudan a anticiparnos a todos los desafíos que nos va a venir en este mundo moderno.
Les ofrecemos a todos ustedes, agricultores, una herramienta digital indispensable para la toma de decisiones que está basada en más de 600 puntos de monitoreo diferentes distribuidos por toda la península ibérica y lo tenemos en la palma de nuestra mano, en nuestro teléfono móvil. ¿De acuerdo? Les hemos dejado a todos ustedes sobre sus asientos una hoja y un formulario que está impreso que pueden ir rellenando y nos lo pueden ir entregando a todos los compañeros que estamos hoy aquí de Bayer y también a toda la distribución que está aquí hoy con nosotros, que creo que son CC y Fitovert. Y bueno, también pues a Joste, que ya muchos de ustedes los conocen, a Baristo o a Mirilla o a mí. Entonces, como les decía, lo van rellenando y nosotros en el equipo les damos de alta de manera gratuita en esta herramienta para que puedan empezar a disfrutar de todas las ventajas de la innovación y de la digitalización en sus propias parcelas. Y bueno, yo creo que ahora lo conveniente, porque hemos empezado así haciendo una especie de teatrillo Mireia y yo creo que lo conveniente ahora sería que nos presentásemos, ¿verdad, Mireia? Muy bien, gracias Laura. Bueno, moltes gracias a todos per escoltar-nos, gràcies a la Unió, a l'Ajuntament, moltes gràcies i simplement animar-vos a que relleneu el formulari perquè és una cosa molt senzilla, simplement així a tenir més dades i podeu dispondre de l'aplicació en el mòbil ja per tot el que necessiteu. ¿Vale? I bueno, no res, soc Mireia Martínez, delega comercial, companyera de Baristo, de José, de Diego, de Pepe, de Laura i no res, un plaer estar així amb tots vostès. Y yo soy Laura Duarte, soy la persona responsable del marketing operativo para la región Costa Mediterránea en Bayer Crop Science. Y bueno, yo creo que ahora lo conveniente es invitar a Pepe a que suba aquí con nosotras al escenario y que dediquemos los próximos 10 minutitos a resolver todas las dudas que les hayan podido ir surgiendo a lo largo de la presentación de Pepe y también de la herramienta digital que acabamos de presentarles. Bueno, pues això, si tenen vostès alguna pregunta, pues queda al seu abast, queda a la seva disposició. Yo creo que es mejor bajar el micro. Que eso que dicen los técnicos, que el hecho de poner las trampas masivamente a todos los árboles atrae los cotones de todo alrededor y tienes más problemas, algún técnico me lo ha dicho a mí. Yo de hecho estaba poniendo las trampas y este año no las he puesto para probar, a ver. Llevo ya dos o tres años poniéndolas y este año no las he puesto. Bueno, también por los precios que hemos tenido en la segunda campaña, que la compañera ha dicho que moderados no han sido pésimos, no lo siguiente, para que se sepa. Muy bien. Vale. Bueno, realmente te contesté en castellano porque me has hablado en castellano. Bueno, pues realmente el Viniti té un va a la atmósfera y tiene una crida, un efecto de crida molt intens, porque si no el procediment no podría funcionar. Es veritat, atrau, pero atrau mascles. Els mascles no fan mal. Per lo tant, no, ese concepte de que farà un efecte de crida de la plaga no és real. Sí que és veritat que, però pot allargar pues, entre 50 i 200 metres, més no. Però a soles de mascles, i els mascles no fan mal. Els mascles, penseu que a soles té entre 48 i 78 hores de vida i el seu paper és fertilitzar a la femella verge. Res més que això. Per al contrari, una femella dura entre 2 i 4 mesos de vida, l'esperança de vida. És totalment diferent. Per tant, l'atracció de mascles, a part de que arriben al blister, toquen i moren, no té major conseqüència. I tens raó en la segona campanya brutal que hem tingut. Tens tota la raó. Bon dia. Hola. Teniu monitoreig ja a la Vall d'Albaida? Perquè en el plano no ho ha vist en el mapa. Mireia, Laura. En la Vall d'Albaida la veritat és que tenim parcel·les que envolten aquesta comarca perquè és una comarca que tenia molt de fruiter. Entonces, sí que alrededor tenim comarques que són, diguem, més cítrics. Entonces,
I això, com a tal, no la mostrem, però sí que és de veres que tenim els companys i estem tot el dia per allí propet. Entonces, si hi ha algun cas d'alguna parcel·la que estigui allí que tingueu interès, sempre se pot parlar i podem ficar un punt de monitoreig. Pot ser interessant. Bon dia, Pepe. Hola. Moltes gràcies per la teua xerrada, perquè jo crec que has sigut molt agraït. Molt agraït. Molt agraït. Volia preguntar-te per les temperatures. Estem parlant del moment... Arrima't, me diuen que t'arrimes un poc més al micro. Del moment que estaves comentant, dels 10 dies a partir del màxim 10 Isaac, a quines temperatures podem començar a treballar en moment? Sí, a partir d'ara, és a dir, en el gràfic venia també correlacionat a la temperatura que varia en un ventall entre 15 i 25 graus de mitja diària, el que estem ara, precisament el que estem ara. En tota garantia podeu utilitzar-lo perquè, clar, estàs pensant en la sistèmia que ha de tindre el metabolisme a tope per a distribuir el producte a totes les parts de l'arbre. A partir d'ara, en tota confiança. Gràcies. A tu. Pregunta molt interessant, el mateix que l'anterior. Molt interessant. Alguna pregunta més? Que levanten la mano. Sí, aquí hi ha dues preguntes. La veritat és que dona gust parlar perquè jo li posé passió si vostès també la posen i vostès l'estan posant perquè, vamos, és formidable l'atenció. Poquetes vegades he tingut jo tanta atenció en un col·lectiu tan interessant com el que formen vostès. Pots estar content, Carles, secretari general, carai. Enhorabona. Avant. Una pregunta. Com recuperes la contrasenya de CopringWave? Perquè hi ha vegades que tens problemes. En un canvi de mòbil o alguna història, perds la contrasenya i no pots entrar. Molt bé, molt bona pregunta. Gràcies. Com a tal, contrasenya no n'hi ha. El que n'hi ha és que això presta un poquet a confusió. Jo sé que és un poc complicat al principi, però no n'hi ha contrasenya. Ho hem intentat facilitar i és sol l'enllaç que vos arriba per SMS. El que passa és que teniu que recuperar aquest missatge, saps? És molt fàcil perquè entrant a SMS, si fiqueu CropingView en buscar, en seguida vos apareix el compte. Ja, però si canvies de telèfon no pots fer-ho. Doncs mos avises i te tornem a enviar l'enllaç, sense problema. Apunta si quieres en la hojita un asterisco y lo vemos en detalle tu caso, ¿vale? Para darte otra vez de alta. ¿Otra pregunta por ahí? A veure, soc Germán Benet, jo estic en cultiu ecològic i fa 4 o 5 anys des que vaig ser la Vinity o inclús antes de comprar-la que estic penjant les càpsules i porto 4 o 5 anys sense fer cap tractament. Collint la fruta, enguany ha hagut algun problema a xicotet d'aranya, però que realment soles en la trampa Vinity funciona. Jo animaria Vinity a que si poguera fer la trampa més de plàstic que fora d'un material biodegradable, perquè es contamina prou i embruta el mig ambient. Vale, gràcies. De quina zona és vostè, productor? Jo d'ací de Fondeguilla, de la Vall d'Uxó. Molt bé, Castellà, província de Castelló. La més cordial de les enhores bones i és un exemple per a tots. Gràcies, gràcies a vostè. ¿Alguien más tiene alguna pregunta? Pepe, un placer sentirlo. Muchas gracias. ¿Podría explicar una miqueta lo de los ácidos carboxílicos del flipper? ¿Quina sí. sería el efecto? Que igual tenemos una miqueta de dudas en eso. Sí, sí, por supuesto. Gracias. Por supuesto. Pregunta muy interesante y te la agradezco. Gracias. Te la agradezco esa pregunta. El flipper es un producto biológico que està registrat en el cultiu de cítrics estàndard i també està registrat en agricultura orgànica, en agricultura ecològica. Estem posant, o sigui, flipper és àcid carboxílic que el seu efecte és per contacte. Per contacte i especialment sobre ous i sobre formes immadures molt primerisses, és a dir, nimfes de primer i de segona edat, de primer i segon estadi. Per tant, hi ha que aplicar-lo en els moments més sensibles, que són els més juvenils de tots. Estem posant-lo a punt, estem pràcticament ja
en l'últim, de tal manera que jo calcule que d'ací només tardar 15 o 20 dies el producte estarà a l'abast de tots i està comercial, però sobretot l'estratègia de com utilitzar-lo per a que el producte millore i optimitzi els resultats, 15 o 20 dies hem acabat tots els estudis. Per tant, anem a posar-lo a punt i de fet, en menys d'una setmana, anem a fer les primeres aplicacions pel cotonet del cítrics i també pronte pel cotonet de Sud-àfrica. Per tant, està a punt pràcticament. Està a punt. Molt interessant. Resulta un producte molt interessant perquè és un producte biològic i creguem que és un producte de gran futur. Serà el primer àcid carboxílic registrat en Espanya, en Europa, en el cultiu dels cítrics. El primer, perquè els altres sabons o àcid carboxílics cap té registre en el cultiu dels cítrics. Molt interessant. ¿Tienen alguna pregunta más? Sí. Mire, yo no puedo seguir el plan que Bayer tiene porque el momento me afecta como a muchos aplicadores. ¿Qué solución le podríamos hacer ahí? Con otros productos, porque me he dado cuenta que el acetamiprim lo caduca todo. Así es. El acetamiprim lo que provoca es la mortalidad de los agentes de control biológico. De biológicos, claro. De la inmensa mayoría de ellos. Por lo tanto, es un producto a cuestionarse. Es una sugerencia, simplemente. Creemos que hay soluciones que son más adecuadas, como es el caso de Sivanto. Usted personalmente tiene un problema y entonces lo que... Bueno, pues ahí es una buena pregunta, porque probablemente yo le invitaría a la utilización de esta solución biológica que se llama Flipper. El Flipper. Sí. Yo le invitaría a ello. Vale, gracias. Y desde luego, al mes de... Esperamos el registro de Sivanto en septiembre, de este mismo año. De este mismo año. Si no nos falla el ministerio, estará disponible a partir de septiembre. Vale, gracias. Siento el problema personal que tiene usted. Lo siento de verdad. Vale, últimas dos o tres preguntas del público y ya damos por concluida la jornada. Voy yo. Hola Pepe, ¿qué tal? Noemi, no te había visto. ¿Qué tal? Una sorpresa. Gracias, enhorabuena gracias por la charla. Gracias. Yo quería preguntar el tema del Sivanto, solo se puede aplicar una vez por campaña, ¿no? Entonces, para escoger una plaga, yo creo que escogería el piojo rojo, pero claro, si yo trato la primera generación con piriproxifen, ¿sería una buena opción utilizarlo para la segunda generación, el Sivanto? Sí, sin duda, sin duda. Lo que está claro es que en cítricos solamente va a tener un uso, o sea, una aplicación solo. Y entonces hay que optimizar esa aplicación. ¿Dónde? Pues estratégicamente en donde tú focalices tu mayor problema de la citricultura, sea el cotonet de Sudáfrica, sea mosca blanca, que ahora está muy en solfa, desgraciadamente, o sea piojo rojo de California como, o cualquier día espino, como lo estás comentando. Yo creo que lo que hay que hacer es focalizarlo estratégicamente donde más interese. Pero también teniendo en cuenta el producto es sistémico. El producto tiene actividad por contacto y por ingestión. Y has visto que tiene unos metabolitos que le dan una permanencia de control de plagas, tratamientos de primeros de mayo hasta primeros de octubre. Lo cual cabe pensar en la flexibilidad que nos va a garantizar este producto la gestión de muchas plagas. También hay que considerar este factor, Noemi. Este factor estratégico. Vale, y para Dialeurodes citri, ¿habéis hecho alguna prueba? Muy buena pregunta, muy buena pregunta. No, la respuesta es no. Empezamos este año. Vale, pero genial. Viendo los resultados sobre otro aleirodido, mosca blanca, algodonosa, pensamos que si no están próximos, pues serán relativamente similares los resultados. Confiamos que así sea. Pero dentro de poco vamos a empezar ya en primera generación. Joan y Cristian ya tienen los campos ya preparados. Vamos a esta semana muestreamos ya y vamos a actuar ya en primera generación porque ya tenemos un ensayo ya que esta semana lo ponemos en marcha.
Vale, ¿y tiene efecto vicida o te tienes que ir a N1, N2? Por contacto y sobre todo por ingestión. Sobre todo es ingestión. Vale, N1, N2. Exacto. Vale, muchas gracias, Pepe. A ti, Noemí, a ti. Última pregunta. Yo creo que ya está, ¿verdad? Bueno, moltes gràcies a totes i a tots. Moltes gràcies a Pepe i a l'equip de Bayer. Jo crec que ha sigut una xerraeta i una jornadeta molt interessant. És el que busquem, no? Des de la Unió, al final tindre els millors al nostre costat també, poder col·laborar amb vosaltres per a transmetre tota aquesta informació. Ja sabeu a totes i tots, la casa està oberta per a tots i no només com a afiliats, sinó com a qualsevol proposta que pugueu tindre aquelles persones que, per el motiu que siga, pues, no esteu en la casa, en la Unió, pues, també traslladar-les i nosaltres poder treballar-les per a donar solucions, no? al camp valencià, que és una de les parts que ens dediquem. Moltes gràcies a totes i tots. Moltes gràcies.